Una persona és un entusiasta de la seva feina, que n'ha fet el seu ofici el seu projecte de vida. Va venir a fer una mena de seminari Ferran Adrià, estic parlant de l'any 96, i allà et pica un cuc que dius, hosti, aquest món és màgic, aquest món és meravellós. El jovent, durant molts anys tothom ha volgut ser Ferran Adrià, i s'ha après abans a fer una escuma, o una esferificació, o no sé què amb nitrogen, o una arquitectura que és meravellosa a la vista, però ens hem descuidat de fer un bon brou del punt de partida de tot plegat. I també sense el paladar mental, si no tens aquell record d'aquells canelons ben fets amb amor i amb producte el més humil, perquè hi ha cases que el producte és molt humil i fan grans plats, és que clar, el teu record ja no hi serà, no ho sabràs fer. El teu record serà d'uns canelons d'un restaurant, d'un gran restaurant, però que clar, allò ja és una altra cosa, perquè allí ja es fiquen les millors parts. No et diré que no ens faria il·lusió, però tampoc te diré que volem una segona estrella Michelin. Sí que una mica diem que anem a buscar la segona per mantindre la primera. La xuleria no m'agrada. I també penso que ara estem en un moment als cuiners que tampoc no m'agrada. Això de que semblem rockstars tampoc ho trobo, però és un ofici tan senzill. No, senzill no és la paraula. És un ofici tan humil. Nosaltres, els cuiners, ens acontentem amb bastant marxant de tot el que, clar, hi ha màntols i caviar i espardenyes. M'estimo més potser una sopa molt ben humil, allò superneta que me fa ella, que quasi no porta res, però que està boníssima, que nosaltres que hi fiquem mils de coses, que a vegades ens compliquem i les espatllem.